No és una casualitat haver sortit els estris de la llum amb la blanca llum vital, perquè, en efecte, la llum se pot dividir en estris, en cossos, en polígons, en formes, en cèl·lules, en lluminositats, però sobretot en persones. No t'esforcis amb aquest patètic joc literari que estàs fent, amb aquest inútil diàleg amb els morts, perquè després de la primera mort no n'hi ha cap més, i perquè els morts no parlen, ni tan sols els víctimes de necrofília. Abandona aquest intent inútil, no et servirà de res. Menja arena com ells, grata la terra fins que perdis les ungles! Però no parlis, abandona aquesta tasca i calla tu també. Espera entrar en aquest reialme de callats i de silenci.